La Fundació Espavila ha premiat el projecte de l'esforç i treball en equip de l'Escola Milenari pel projecte robòtica de sigle superior. Va, a aquest curs vam plantejar a terme un projecte de robòtica per tal de que els alumnes poguessin aplicar tots els coneixements que han anat adquirint al llarg de la primària, no només de matemàtica, sinó a nivell competencial i amb un esperit innovador i emprenedor. Aleshores vam decidir doncs, fer un projecte on es crea una empresa i en aquesta empresa, a través de la construcció d'un robot pigall, ensenyem als alumnes a aplicar i a conèixer tot el seu entorn real de la societat. A nosaltres, aquest projecte que l'hem posat, l'hem experimentat durant aquest curs, vam presentar-lo a la Fundació Espavila, és una fundació que és nova i que feia un concurs per projectes que potenciessin l'esforç vam decidir presentar-lo i bueno, la nostra alegria ha estat que hem estat premiats amb un premi, bueno, amb una quantitat econòmica que també ens ajudarà a poder aplicar el projecte amb tots els alumnes de cicle superior. L'escola agraeix també la col·laboració al projecte dels pares i mares que han ajudat i l'experiència d'alguns enginyers en robòtica que hi han participat.